perquè és solidari i ajudes als més necessitats. Perquè no tothom té la mateixa sort. Cal portar menjar per als que no necessiten. Ajudar amb el pot! Recomanaria a participar a la campanya del pot per ajudar a la gent que ho necessita. Perquè hi ha gent que no té la mateixa sort Que nosaltres. Perquè és fàcil ajudar i té molt de valor. perquè tothom es mereix menjar per créixer. Perquè tots fem una escola més solidària. Perquè compartir ens fa créixer. Perquè ajudar és alegria i l'alegria és per tu i per els que ajudes. Hem de fer bones persones. Nosaltres col·laborarem a la campanya del pot perquè Tots tenim dret de celebrar El Nadal amb la família. Perquè és bonic ajudar la gent. l'empatia és el millor regal que li podem donar als més necessitats. Si aportem una mica, farem un món millor. Perquè tothom ha de tenir menjar. La campanya del pot pot canviar moltes vides. Amb molt poc també podem ajudar molt. Per aconseguir un millor Nadal per tothom. Fem que aquest Nadal sigui especial per tothom. Els petits gestos són els grans canvis. Podem portar productes d'higiene i productes de llarga durada. Perquè compartir ens fa créixer. Cal portar arròs, Cal portar llenties. Cal portar llet. Cal portar bolquers. Cal portar sabó. Cal portar oli. Cal portar llegums. Jo portaré galetes. Jo portaré sucs. Cal portar pasta. Ajuda'ns a omplir el pot. T'hi apuntes? Podem portar des del 24 de novembre fins al 10 de desembre. tot el que recollim es destina a entitats socials de Reus Com la Casa de Misericòrdia, La Fundació Mossèn Vares i Càritas. Bon Nadal!